Hola, soc l'Eva Vilà Paradeda, soc integradora social i psicòloga, formo part de l'equip d'Idària i gestionem el projecte Ocell de Foc al nucli gironès La Selva. El projecte Ocell de Foc, bàsicament, resumint, és un projecte dedicat a joves amb temes de salut mental, sobretot en la prevenció i trencar l'estigma de la salut mental de joves de 16 a 30 anys. Plataforma educativa hi participa en 2 nuclis. El projecte Ocell de Foc és un projecte a tot Catalunya, ens repartim en diferents nuclis per zones geogràfiques, i Plataforma educativa està tant al nucli gironès La Selva amb Idària, que som nosaltres, i en el nucli de Terres de l'Ebre amb Gentis. Posar sobre la taula la salut mental dels joves i fer certes accions per tal de prevenir, de sensibilitzar i de bàsicament apostar sobre el benestar dels joves de 16 a 30 anys amb diferents accions que després ja explicarem. Les accions principals d'Ocell de Foc serien informació i prevenció i trencar l'estigma de la salut mental, serien accions més grupals destinades a tota la població en general, seria la línia 1. La línia 2 seria la d'atenció grupal al col·lectiu de joves, el que hem dit, de 16 a 30 anys, però també ens anem a edats més joves, per sobretot treballar el tema de la prevenció. La línia 3 seria el seguiment, l'assessorament d'iniciatives juvenils i projectes de primera experiència laboral. I la quarta línia seria aquest acompanyament i aquest coaching individual als joves també, aquests acompanyaments més individualitzats a nivell de salut mental també. Aquest programa el va engegar sobretot el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, en col·laboració amb el Departament, la Direcció General d'Economia Social i Solidària i el Tercer Sector. Bàsicament, la salut mental dels joves és una problemàtica molt flagrant i les dades ho confirmen. Sobretot també s'ha vist un augment arran de la Covid-19. Per tant, aquí s'han de posar recursos, eines. També sabem que el sistema sanitari no dona l'abast per atendre les demandes i que bàsicament el suïcidi és la primera causa de mort no natural juvenil, de joves. Per tant, s'hi ha de donar resposta i es va apostar per això, una subvenció per 2 anys, per tant estem dins una prova pilot i ara es va iniciar a finals del 2022 i ara finalitzarà el desembre d'aquest any. I després, segons com avanci tot, les dades, les xifres, els joves atesos, també el govern que acabi conformant-se, veurem si té continuïtat o no i esperem que sí, perquè s'estan atenent molts joves i s'estan fent accions que responen a aquestes necessitats i la intenció és poder consolidar-nos. Tenim les primeres dades del primer any que sí que són molt bones perquè s'han atès a molts joves i s'han fet moltes accions. El que passa que estem en un procés també de construcció encara, Falta consolidar, falta crear unes bones bases també i falta acabar d'ajustar molts temes a nivell tant de direcció general com dels propis nuclis i potser no ser tan bolets que tothom va fent les seves accions a mesura que va podent amb els recursos, sinó estem en un moment de poder fer accions més conjuntes i tenir un sentit més conjunt d'Ocell de Foc com a projecte unitari a tot Catalunya.